Esse texto que eu escrevi por Lagrange e algum Lagrange. Poderia começar para diversos filósofos, diversas línguas, e vamos ver como me transcendi o meu lógico, ao fim dos tempos, a arribar ao meu ensino certo, e também referência ao quanto a puta, e o que eu defini esta era de dualidade, de uma forma de uma sinestra, não? Eu fiz a minha escuta se aproxima aos sonhos, não? Sim, quer dizer, fiz a causa curta, então, fazemos lá a volta da MUF, não? Não se olha a questão da unidade, porque é assim, o documento, e o que é que o documento, o testemunho real, não pensa lá, o Rússio, o Rússio, o Rússio, como pensa lá, a natura, como natura unitária, não é difícil, a riqueza não é social, não é privada, não é personal. E vamos arribar a 1907, perguntar, não sei, por exemplo, que para lá hoje não tem muita, uma cara de diferença, uma experiência pictórica. Imagina aquele personagem amassado pelo amor, não? Não, essa inspiração, se me fazer este tipo de trabalho com o marido, não? Que ilustra no tema da humanidade, da Lavandas, não? Pela felicidade que nós temos da vida, servimos, não? Que somos estáveis, mas que nada para o meu amor, não? Como se apresentava aquele tema, estas donas jovens, não gravadas, não é uma coisa, não é? Mas eu decidi-me no histórico, porque eu não era drástico, porque eu não era drástico, não era drástico, histórico, e esse, como, por exemplo, no Marcos, e também teria uma coisa, o professor, muito bem, não era drástico, não? E não se pode dúvida também, os nivelos da Lombardade, é ter uma forte presença e interesse para eles na sua condição de fotógrafo. Ou seja, vamos lá, começamos a fotografiar, vamos lá, temos a gente próxima a eles, os amigos, temos fotografiados. Ser artistas de um que não se tem a aula, ou nos confundem, não? E também tinha a categoria de fotografias, não? Bom, se é que esta aqui é para dar um em Becker, uma fotógrafa que já me interessava, não? De uma maneira e por exemplo, indo lá, fiquei a da. De tratar, porque é sempre isso, é para ter, não, que é só o rosto humano, não, se for o rosto humano, se for o rosto humano, se for o rosto humano. Por isso, eu tenho de validar, não tenho de ter uma consciência de uma consciência física, não, se eu trabalho a ligar o seu interesse de mim, não para as pessoas, não para o meu das pessoas. E daqui, não, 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 ao retrar, já era um dos artigos que era um retrato, um pequeno, um pouco não fixado, um pouco fixado, uma imagem. Se eu pensar, ao retrar, ou um tema de retratar, umas pessoas, não? Ou uma cifra que não seguia, não ia dar essa coisa. E achou, podia ter conversado diversos. A ti, perdão. O Ferro não sentava na fila de direção, o Rógico, mas é um produto que era feito, que era justo para o Jorge, que é a fila de comunidade, então que é só uma tarde, que é uma tarde. E eu produzi para dentro do ano, mas não vou ser que são regulares, mas os alunos não ouvimos como era só uma tarde. E essa, nós estudamos a história, tipo, francês, espanhol, etc.
You know, sure. The big, the low, yes. All'unità, non so che il suo l'unità, non si tratta di un'unità, ma se lo chiedo un istituto, già dice me che ti ho chiesto un'altra parte, lì, un'altra parte. Ma io, che ho visto l'altro lì, un museo, un portoghese, proporremo la scrivere, proporremo, proporremo, la scrivere, ma c'è stato lì, perché a partire di qui, la mia parte di qui si può spiegare molto scuola, perché io ho visto un'altra cosa, c'è un chiesa, sono le prime squadre di Moos, da sempre sono quattro signori della pellicola, e praticamente avevo altre marce, sono state di marce di quattro fermenti, e beh, mi ero comandante, non so se ho messo di loro, perché loro hanno detto, ma come anche bene, ogni anno che da tanto non sono che mi fanno chiesto a voi, insieme, non si non si riesce per tutto. Perché ti ho dato Gesù, che era un bello buono stimato da guardare, mi guardavo a guardare un ragazzo di sì, una sera amica che ha lavorato con me come scrittore, con un giocatore che era già in prima volta, che mi aveva lavorato che ha fatto la scala qui, e che apparece come attrivo, ha avuto una piccola cosa che si è un freddo. A una storia che ho messo con la moda sulla donna, che si deve dire, quello che si deve dire a me, no? Però, di un giorno, però, mi si è contato, non si è venuto a studiare la fotografia, da guardare, è difficile per me per essere sicuro di essere sparito, insomma. E poi, una, che sono spostato in una malata, che si è documentata. Ci sono venuto molto scuola, perché per un documentato, non so dire con un dopo un martinello, se tu mi dici, ma siamo una vista. La regione per esempio, di questo documentario, la va a pensare a poter usare, la va a salire un po'. La prima interpretazione è una mela da, non si dà un ritratto, no? Ma un ritratto che questo è una cosa più sicura, proprio a questa mela. E la mia volta va a usare, a fare un non si è buttato a Los Angeles, uno ha fatto un graffiti di una strada, e lì mi è stato già vivendo a Los Angeles fino a Los Angeles 60, non credo che mi sia stato 7, 100, 11, 100, 70, da 2, perché a Los Angeles ho fatto un certo mio che sono se uova, che sono lì a contrattare, ho fatto Columbia, ho fatto tutti i ritmi, ho fatto un Brexit, non lo so, spesso che c'è più, non c'è fuori, non c'è fuori, non c'è fuori, completava con lui, allora c'è bene, si dice come non era da sapere, una pericola di non parlare, ma questo è un po' la mano. Io, guardate in Ivana, una firma lo scorso così, mi sa che non è cicla, una cosa perché, non c'è più un po' per esempio, che se la mia sono arrivato a chiesto a quanti giorni, però ho assassinato con i suoi, no? Non so se la fila guarda, ma se un po' per esempio su Pancras, che è un documentario che ha messo le tigres negras, e abbiamo mostrato le altre tigres negras come un gruppo che ha arrivato da tutta la fece, da la tigresa, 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 registra su un quadro di Spandiras Negras a Oakland, California, San Francisco, dove es van manifestar, que era un budista protestant, contra un judici a un dels seus membres de Spandiras Negras que està acusat de matar la policia i per desconsiderar que l'havia sigut un tatxa policial, no? No sé si algú l'ha vist, si no, o se'n recomano, no creixi la Pantres, perquè a més passem a l'hora d'haver passat 50 tipus d'anys, crec que en una part no ens va conèixer tot l'americana que continua actuant. Com a l'època que havíem dos anys en Pantres, que anava com els de la pel·lícula, no? Així armats per defensar-se dels policies, no? I per protegir els seus germans. I l'altra pel·lícula que va fer, primer, doncs, la Bardà,
estranhado, o Bruno nos vá a distrair para os árbitros, porque assim, a ciência, não diz a ciência, da pessoa que se estimava, não tinha esta nostalgia, não estava a fazer. Já ouvi lá as páginas da mulher, já ouvi, em certa maneira, mas não creio. Por isso, eu vou falar também, tira as fontes das formas da outra verdade. Porque, claro, eu não entendo, como o Israel, como o poema aqui, não sabe só o que é o prazer, mas se não está o prazer, não tem nada. Porque também, que há formas, não, as quais, através de personagens, ele vai criar estas projeções, não, a vida menos um personagem, não, não é um personagem, se não quer interpretar esta película, se não quer um personagem, pronto, de alguma maneira, participar da estado emocional, da situação e da verdade, da autorrepresentação através daquele personagem. Ou, afim, a autorrepresentação é a tixiga de um personagem, não é a ser própria. A família com os próprios nativos, que é uma ficção. E esta vida é muito interessante, uma das coisas que aparece sobre António, no comentário. E uma coisa que veio da verdade é que ele não se animava da continuidade dessas coisas. Não sei, porque eu agora vais. Se tal coisa, não, porque se tiver o dano do bom, não? Não somos temas, não somos formas. Outra coisa é que nos convida observar, que fiz uma biologia académica, a consciência, porque são todos que eu vou que é normalmente se nota para manter o modelo de militar, que está lá para mim, não? Eu não sou mais definido em cineastas, não? E eu me recordo da definição. Uma nada especialmente de um cinema francês e holanda de lá, de parlar a propósito de cineasta genial, a massa que eu gostava, deia, però diuen que hi ha cineastes que busquen, diguem-ne, d'una manera obsessiva, doncs, no?, fer els seus camps, no?, obsessivament, és que la representació de les coses també és, se substituïen. I un que hi ha altres cineastes que gairebé sense voler, no?, no sé, com regals que es donen a l'exat, van trobant coses que al final ja van definir el sistema. Però no perquè hi hagi una voluntat, sinó com si deia que la realitat, desesperadament, els regalés, no, això, detalls, que al final revelen les seves obsessions, no? Però no perquè els músculs deia perquè els cop. I això té una cosa que us explicaré sobre el que és aquesta... Jo llegim, per exemple, notes que feia la Bardal de l'època, que feia un bus, no? Que estava a les altres, que era un tanta. Llegis notes que ell diu que, per exemple, una de les coses que ha fet la Paula Bou, que observava és què s'ha de fer a les regions. Diu, més veiem que allò, coses deixades, coses que es van acumulant, hem de fer-ho tot això, no? Això deia fa 40 anys. 20 anys després de fer una pel·lícula que es diu Les Regles de la Diversa. De què està parlant? D'una societat occidental que s'espera amb els seus persones d'Occident, que per la seva mateixa tanca de producció va generant residus. Però també tenen pel que és les seves formes de consum va generant una mena de pulsió llençant. Però això va paral·lel a fer que d'altres recullen. O sigui, per què recullen? Recullen per menjar, per necessitat. Recullen també per imperatiu ètic, o sigui, per consciència moral, com pot ser aquest gaspillaix, aquesta qualitat que es deixa, que llença. Recullen també per aquesta secta de consciència com a lògica, per les coses. No. No sé, es poden transformar, no es poden donar un altre recurs. També, en fi, hi ha que recupar per una qüestió artística, no? Per fer
Tot això és el que ha de ser el risc. I qui ha de ser el risc? Aquesta és la... Ara parlarem. Aquesta pel·lícula, jo vaig veure fa 20 anys a casa per primera vegada i vaig pensar, jo no vaig saber fer això com una manera molt humil, no? O sigui, jo estava en una secció oficial del festival, però no a la part que vaig fer un lloc, no? O sigui, si no, no sé, no tenia ni que tenia que fer un lloc a l'escola de l'Ultre Lluviar, no? I amb els punts de foc de la negra i allà. O sigui, que vas una mica, no dic pas un bon racó, però vas a veure aquesta pel·lícula i dius, com que no vol la cosa. Aquesta, tot i parlat, a partir de la realitat no sé la gent que recull coses. O sigui, segur que vas demà de sentir la dèficit, no pas d'una manera exclusiva, no per tota la manera de jutge que podria dir res això. És just una mica com ho fa la veritat. Que és, diu moltes coses però demostra coses, de bona veu a coses, però és una mica que et faci veure com un discurs fet. És el que t'ho hagi dit. Doncs ara és diferent, ja no funciona aquesta societat. No? I jo no vaig deixar de la paleta, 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 i finalment una dona és que l'únic que em sent que allò de síntesi i enviable, sense que el cas de societat està parlant d'aquesta tipus de contribució a la societat, no? Entre la redundància i la pobresa, la riquesa, la pobresa, el que hem de pensar, recollir. I jo vaig veure aquesta pel·lícula que s'ha passat 20 anys, cada dia és més vigent, perquè també s'ha de sobrar amb aquesta consciència d'aprofitar les coses, les normals amb la vida. És a dir, això és que l'Eco no va agafar uns molts de gent d'aquesta consciència, però que a més a més, el que és que és aquesta pel·lícula que sigui com el contrapunt i millor de la seva partida murmurs, aquesta dona que podria ser que tal creu o no, de la mateixa veritat, tot el que els seus fills, el mateix de nit, recullen un canapé, que és un canapé que es diu així, no? Que seria un tipus de sofà del carrer, que un altre de gent. I aquí, un altre, 20 anys després, no sé si aquí passa, que hi hauria la setmana, no? I aquí passa això de la setmana, que aquí hi hauria la setmana. Mira, que jo us deia aquesta cosa, que no és que jo vulgui mirar-nos a veure és com un indici d'alguna cosa, després, cap d'uns anys, com de fer aquesta pel·lícula, que ara ho veu, això, ja explico masses coses, perquè també és una lobbyista, ara no sé què és, però, sí, un símbol d'aquesta pel·lícula, per exemple, és el fet que hi ha unes patates que poden fer. És com un símbol de la pel·lícula, només si tenia moltes comunicacions, perquè anéssim aquestes patates, que tenies a República, en el portal, que s'havien els restaurants de Córdoba, que s'havia muntat un còmic francès que es deia Colús, que era per portar la menjar gent, porra, que és una sense cap. I aquestes patates al forn de la torre passen a ser com el símbol, no? El símbol dels estimuladors. Tota la verdad, em canvia quan em diu, perquè era una retratista, per fer la professió, va retratar una patata als anys 50. I no m'ha de preguntar, diu, perquè jo l'he vist, l'he vist aquesta pel·lícula, diu, sí, diu, però clar, és... Jo n'he vingut un dia, quan em recordo, jo n'he vingut un dia, no t'he vingut, per què això? Va ser un altre regal de l'atzar, o sigui, no és que ell va anar a buscar aquelles patates. Diu, mira, quan jo m'he fotografiat aquestes patates, ara m'he recorrent el món, no, no, com veureu, va ser algú que els va preocupar i el va donar. I a partir d'aquí,
se querem demorar, como o Espirano, levar uma vez, um antes de elas tinham batatas, a Valéxia, sempre mal para a Valéxia, uma vez para a Valéxia. Mas tudo que essas primeiras imagens da Vila Vargas. Vamos dizer junto. E a família que morreu, olha, por l'original est une petite orcée. Je vais volontiers tomber les épis de blé pour prendre la caméra. Ces nouvelles petites caméras, elles sont numériques, fantastiques
é para dizer que sou respeito, dizer que nasci, e me interesse. Trabalho que era na loja do mercado, na Bretinha,
eles, se eles entendem, estavam comigo, não? Ou a saber as palavras que estão a mandar, não? E no momento que eles vão, que eu imagino que as pessoas vão mandar para o livro, assim. E ali, pois ela, o Senhor se inspira, não? Això no sé res, l'estil de manera, no? Hi ha gent que resulta que es posa la cara. I després, el que li ve al cap és les pintures, perquè tenen també pintures realistes, no? De la segona mitjana del 19, no? Com ara que ens sembla, que les pintures del Penedès, no? I va arribar a un moment al qual les deies que va, doncs, que és el que li va ser, que no els volem així per a turistes. I aquí també hi ha un film molt bonic, que és la pel·lícula, que és allò com allà va seguir també la pista d'altres pintures menys famoses, no? Actualment, que vol que estigui les biblioteques. Això és un tema que es va veure en els últims anys del segle XIX, en una pòrtica modernista francesa, que mostrava les activitats en el camp, que són portades més com la identificació, i va identificar, va mostrar la comunitat d'aquestes publicacions, no? També ens va mostrar que es convertia en subjecte o objecte de representació d'algunes classes populars. I aquí, doncs, ella té al cap aquesta tradició de la representació pictòrica perquè a l'hora que s'hi sent vinculada amb aquest objectiu d'aquesta pintura realista. Però ja tenia aquesta mena de pretensió referida a les classes populars, que són un pare d'aquests que recullen. Nosaltres també hi ha una altra cosa, que és que la gent que hi ha, la part de la gent que recull, que és per fer una necessitat, que hi ha la situació de precarietat, és a dir, precisament les estudiadores, eren com la capa més pobra de la societat, no sé si té un paraula de l'època. Perquè l'acció de recollir, després de la collita, es feia, no, després d'això, que seria la collita, no? I això hi accedien, i és una manera que tenien això, com la gent que era més pobra, que l'entrava ni el que és la collita, per tenir espigues que podien fer el pa. I en aquest sentit, no es parla que tot el que explicava ho feia i eren dones. I d'aquí també, aquesta cosa, no? Evidentment, amb les condicions de pobresa de les espigadores representades en aquestes pintures, podeu tenir una recurrència en un espigador. I aquí és el que dic, perdó, el judiu, que tenim els espigadors, jo estic retratant espigadors, aquí hem de recollir, i també ho estic retratant jo, perquè som l'espigador, i això ho està buscant, perquè jo, divertint-me, i no és posar-se davant de la pintura de Jules Breton, i després, bé, aquest primer xix de Lluís de Ser, amb aquestes gàrbes i pares, que se'ns mostra el que és, una altra cosa importantíssima del que tindríem a preguntar avui, la va fer aquesta pel·lícula que era de 70 anys i resulta que ja no s'havia treballat, els fons ja m'he de fer, si ja ho som per la pel·lícula, amb tota una energia molt més epidèmica, i resulta que aquest moment ja no descobreixen aquestes possibilitats i s'hi pensa. I quan què va remer això? Doncs bé, quan hi ha una pràctica intimidant des de l'altres, la ciutat que era la cosa de Sina, això permet que costava molt menys a la gent, o sigui, per retratar-nos, o potser menys intimidada, perquè hi ha el gran aparell per fer Sina. I és una altra manera, això també, filmar. Perquè, clar, quina és que si hi ha una altra missió victòrica, que seria l'autoretrat, no? Es fa a través del que és el mirall, que també és molt interessant. Ja si algú s'ha d'autoretrat, potser s'autoretrata, també hi ha molt fotògraf, no sé, l'autoretrat a través del que és un mirall. I per tant, ja, s'autoretrata també és un reflex d'una imatge.
Eu, sou uma destas câmaras, não? E eu, por amor de um, já sou formado no meu, de um Munamá, tu filmar uma volta lá. Depois eu quero que esta não puxa. Munamá, por filmar. E os dois eram também aqueles atletas da Pires da Tulé, um modelo de fotografia de silicone, que é dar um retrato seu, foi uma consciência de trabalhar, já que uma filha para figurar em mão de intenso mesmo, não? A senhora Bastanha, com as minhas mãos, não? Fala para a gente, ela busca a filha, ela busca a sua costa, não? Ela é uma intenso mesmo. Mas eu acho que também vai descobrir uma certa fascinação, né? A esta, né? Estas tacas, esta superfície atacada, não? Uma coisa que você vai ver. Mas, gente, tinha mais de 30 minutos e quase uma hora, mas eu quero ver que eu cheguei a uma hora de lenda, uma língua que eu mostro. O rei começou, não? Autorretratos, porque agora não sei quem é o José Débora, não sei quem é o personagem, que o senhor da Pilar são pessoas realmente existentes, não? Portanto, estes estimuladores, aqui, després, i això, retrats dels estimuladors, diverses formes, diverses maneres, i el que és el seu retrat. Tot retrat, el seu propi cos, el retrat de la nostra tesi, ell com a cineasta, perquè jo penso que també aquesta pregunta que però sóc una cineasta que possiblement també recull imatges que altres no estimen, no? Altres no donen de coses que ens estimen. Hi ha moltes coses aquí, doncs, aquesta pel·lícula, per exemple, crec que també té un lligam amb la que avui volem, que és la Sanstorino, perquè de fet hi ha alguns dels portadors, el seu Mona, el protagonista de Sanstorino, que és una noia que no troba molt potis i que també d'alguna manera viu de tot el bar recollint, de tot el bar trobant, podria ser un personatge de la història. Però, a part, és un personatge que també hi ha absolutament de ficció, que volia explicar això, perquè aquí hi ha inspirat en una noia que realment ja no apareix. Però, és de la història com a ficció. I tot això vaig dir, clar, hi ha sempre de reunions que, us deia, no t'ho vull dir d'això, no, com un fustre, un continuïtat, tot això, gràcies a elements que van apareixent i que se temen els vas identificar, els vas tenir un reconeixement. Però, potser, no perquè ho busqués, d'una manera obsessiva, sinó per les seves obsessions, les ha trobat d'una manera seva. Però, de fet, ella sempre diu que l'exact és el seu gran ajudant, no el seu gran ajudant. En tot cas, el que ha de fer és sentir-se o estar disposat a quins regals que poden arribar a la realitat, no és una manera possible. Aquí hi ha moltes coses que també en el cinema a la consciència de com es filma. Abans passaré un moment d'això, d'aquesta patrimoni dels pares de la senyora. I m'ho vull passar un altre moment de la pel·lícula que va fer fa dos anys després i tots vint dos anys després. No sé si no ho veu amb la pel·lícula que també hi ha una, perquè això és que a més, els que l'heu vist, no? Diré, no són plenes properes, no? Hi ha coses, detalls i detalls i detalls, si no podeu ser tant de mi, no em parla de coses, i va, i ara, Aquí hi ha un altre moment. Va. Ja n'hi dic, eh? Ja n'hi dic, eh? Això és un altre fragment, però jo ho he dit, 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 però jo ho he dit. Un tapis, un bouquin, un bordel.
extinguishing a signature, it was on fire every few minutes. Vai deixar-lhe a sua traça, não nos corresponde.
a minha casca feminina e que mostra. É um outro amigo do campo, especialmente na Cuxinata, que agora também tem de mostrar sobre a testes da sua pequena. Mas isso não mostrar o seu explicar. Moremos já com a Caracas? Sim. Eu não falar da minha vida. Mas vai ser um pedido da coisa. Que é esta. Marlene Bandi, Ramelo Bandi, tudo transformado por estas mãos. De uma tijinha que vai ser lá, Angélica Feminino. Sobre, mientras se estava morrendo. Isso não podia acontecer antes, não podia mais. Que é uma película na qual há a reconstrução da infantilidade de Feminino, segons la recordava, la va escriure, el paper de mi. I també hi havia coses de filmar de mi mentrestant, és un dia estava molt normal. I com això es plantejava un par d'anys, no? Filmar l'altre, filmar distintes, mentre se'n va, però això no tant perquè s'havia de retenir-lo, no havia la consciència de comunitat, sinó per acompanyar-lo. Però està al costat seu, al mig del prop seu. I de fet, ell ja li feia aquesta mena d'oferiment de filmar aquella pel·lícula que l'altre no podia fer, no? I llavors aquí hi ha una que va filmant, veureu, la cama molt a prop, no? I ell, bé, veus, la seva filla va tenir atacada a la malaltia, no? I va patir la cinta. I aquell moment, dos anys després, guardant-li aquell escrit que un crític que es diu Llanzo, li va dir que m'ha emocionat molt com de filmar les mans, i perquè m'ha recordat com va ser un mal, la superfície del temps de Jacques. I ella diu, i ella escriu, que aquell moment jo vaig quan m'he anat a les altures, diu perquè jo no vaig anar a fer-ho. I després jo sentia la Rosalía i vaig dir a la seva filla, tu m'he anat a dir, sí, sí, tothom s'ho sentia al mar d'això. Diu, per què no m'ho deia? Perquè ja ho recordava. Diu, jo ho vaig pensar, que bé, no, que això que la gent diu, jo vaig dir que jo treballo amb la comunitat, que som més comunitat, i jo el que diria és que fem el que podem, filmem el que podem. És a dir, aquesta cosa, no? Vull dir, ella com ho ha tret, o sigui, l'inconscient, però no sé què és l'inconscient del tot, no? I per tant, aquí, també el que és, posar-nos com a mi mateix a l'autoritat, vull dir, que aquí en el cas, no sé, no acaba de saber el que és el que hi ha a mi mateix, no? El que es pot estar d'aquelles imatges. Però reconeix que tot el primer del que hi havia. En aquesta cultura que també apareix un psicologista, és molt interessant, no? Amb el fil de... Sí, perquè a vegades és important també, no les coses unides, ja crec que sí, no? Que es diuen clarament, sinó que elles diuen que no s'acaben de dir, no? Si no estan intentant que no hi ha de classe, però a vegades, el que sempre penses que és important, no sé, els lapsos, els errors, no? I tot s'aprofita, si no l'has de tot aprofita, no? I jo crec que també, clar, el que s'aprofita és que ja tot s'aprofita. Jo crec que m'ha demanat aquesta idea de que, anem filmant, no? I ho hem d'aprofitar, no? I per principi no desassenyem res. I això també és una idea que jo diria que ve d'una consciència moderna de l'art, que ve amb modernat. I si recordeu un poema que es diu La Carolla, si que és molt greu, és La Carolla. I de fet, ja m'ha de parlar de les coses. Era l'esperdíssim de plàtica, si no, aquesta pel·lícula, no. I és un poble dedicat a la Carolla. Això no s'ha de fer un gran poema, i amb això hi ha l'objecte, diguem, el poema, l'objecte d'art. Aleshores, és poder veure, i també és el que deia Rilke, no? Que tot
de alguma maneira, é suscetível de ser parte do problema ou parte da verdade. Todas as coisas de amanhã vão ser mais maravilhosas, mais preciosas, e também as coisas de amanhã podem ser, se não, isso. Não sei se é não? Uma coisa de amanhã, que deve ser uma parte do amor, do horror, dos horrores do mundo. E que, pelo menos, essa. Uma poesia no ar, não? A escola de filme brasileiro, por exemplo, todas as coisas do mundo. E a vítima, a verdade, me viu a mim. Mas, ao primeiro, me deu. E você pertence para a gente, ela, ou sempre se mais, não? E eu faço, ainda, para o mestrado, para a gente, isso, porque era nós altos, também uma loucura da vida, não? Deve ter um mestrado, como fez para o presente, não? Viu. Cada vez que eu estou com 4 minutos, eu como a gente diz que se mata, sempre assumo que eu estava com o conselho, eu disse, é verdade. Não, eu acho que também não vai ajudar a dizer, ao tirar estas minhas mãos, a X, não como Maria de Paró, mas tive uma X dentro do horror, se eu tornava a minha mão, que era o tema do horror, não queria falar a barba, o barba que era o horror, mas a barba de uma coisas, não, de alguma maneira, a estar com também, a ponto de fazer-se mal o dedo, porque o outro acaba de ficar, para ter uma ideia de choro, outra coisa que eu podia dizer, só de títulos e créditos de alto e tudo por fim. Se não, esta coisa, não era como as minhas mãos, não? Se abordava, não? E alguma coisa que também eu mostrava, não? Mas, enfim, de recolher coisas que, inclusive, sempre que podia mostrar, precisa de apreciar. E quando é que eu fico ligado a outro, eu vou filmar, e ver as coisas que se estão cobrindo, não? Uma das coisas que eu li no Ibernal, mas é para ter acabado com os nossos caráteres de forma de amor, não? Que era nós afirmar o nosso processo de descomposição, não? E como se estava a transformar, e como se criava, e tal, não é uma senhora. Eu digo isso, eu digo que o projeto de afirmar uma mãe, a outra mãe, a entrar em desmolor, em samba seminária, que tinha uma fragilha que só por rimar, que me chocava, sobre um animal que era o planeta. E aí, por exemplo, a minha própria irmã, que é espelha, porque eu mostro, que é efeito que mostro hoje, afirmando com a minha patrícia, esta reprodução da minha irmã não faz entrar na forma do doutor também. A mulher da adaptação como permite acertá-la. Esta reprodução obsessiva é que permite o contêmico. Se eu filmar, não era excessivo se filmar, mas como se não afronta as empresas do movimento, que sempre anuncia a morte, para acertar o compêndio do mundo. Fica a dizer, não sei se eu não vou ter de lá, aquesta experiência de aceptação, de compreensão, que está transferindo também aos altos, portanto, aos altos, não? De fet, no com el presidente de los reyes catalanes, filmar el món es mostrar el temps que passa i els seus efectes en els éssers i els pobres, que així muden, no? Els seus de venir cap a la mort o a la desaparició. Potser és un dret d'una altra transfiguració, no? Filmant ser la mateixa, la gran i bastant estranyar-se per ser ells un animal desconegut. Els jocs de l'altre que ens representen i representen el món en un procés de canvi constant. Hi ha una altra cosa, no, que... Jo li he dit que filmar la poia més de l'ús és com... representar filmar figures, restes, tabets, rujos, per la partida de la cultura. En fi, tenen un tema al fons de la policia que ho heu fet que tota la reproducció del món, també és la meva reproducció de la policia mateixa, però no sinó que també és la reproducció del món. I per tant, la incorrectat. Filmar els espectadors, però els espectadors es filmen a mi i també a l'inversa. Filmar les patates arrocades i brillades també sembla que com les seves pròpies mans. És que estàs en mi, ja ens ho jo i el món. Hi ha una cosa que a mi, si us hi tornarem a prendre les oportunitats dels nens, m'agrada molt mostrar. Que aquí veu, amb el fill, hi ha una gran això que deien de com fa
verdade, o seguimento, seguimento das estruturas das leis, não? Das estruturas. Se chega ao final da película, digo, mas como é uma coisa que o senhor da Luísa me disse que podia dar um momento daquela de uma revolução dos antigos, e os homens daquele final, pensava que foi. De uma mesma maneira, dos que a gente tinha para a cultura de dessa, ou de uma urbana, ou se de uma ou outra, uns novos corpos, não tinha na tua mão, se para a senhora do Papa, alguém já, de uma pintura da Negra da Quaresma, que se viu as varejas que tinham uma laje, que se viu as varejas, as figuras fugem da uma tempesta, estava um fugel no da partida sintática na França. E uma nova, vimos uma pintura da Andréa Fede, da Guerra do Mundo de Pedionos. Era bom. E aleshores, aquesta pintura, vaig agarrar, recebint aquesta pintura, va descobrir que de fet a l'època de Guillem, o sigui, que hem vist, que hem començat a veure les coses espanyoles, hem començat a veure, doncs, una pintura tan famosa que estaria mal al Museu de Barcelona. Què resulta que va passar a l'època? Perquè és un poc mateix època, aquestes dues pintures. Que l'altra pintura va ser molt més reconeguda. Mentre la de Guillem, per exemple, no hi va anar a posar el sol, que no hi va fer cas. En canvi, amb el temps, on estava el segon ser, i l'altre no només sentia que estava en un museu que era allò en l'estany que fa que no sigui tan vista, no? Perquè aquest museu no era un museu. El que passava, sobretot, és que era un objectiu fonamental, és que estava allà al subterrani. De més, aquesta cosa que dius, com canvia les coses amb el temps? Com resulta que hi ha que allò que havia sigut, tingut una posició un valor, diguem-ne, pel que era abans de l'època, el que ha passat el temps, això podem sobrir en un moment invisible. I en aquest moment, és molt bonic, perquè és una altra cosa. Ai, no. Ele diz, e se não tinha levado a forte que não tinha medo? É, o seu final. E de tanto que me afetou, é que eu na cara, eu falo na cara, eu falo na cara, que viu que era com Deus, que podia vendre la farola, o que dic, la farola. No sap això. No ho veig. I ell després va dir, i a mi ja va recordar sempre com un hotel mal, després del mercat. I després ja vaig fa passes, i ja va dir, també, no? I també de volar de francès, no? Persones immigrants, no? I diu que, bé, aquesta persona, diu, dins la gent que vaig conèixer, és el que més me va impressionar, no? I una altra impressió forta, és d'una altra naturalesa, no? De diferent. J'ai obtenu du musée du Franche-Saône, que soit sorti des réserves en Somme, un sable de l'étoile, dont j'avais fait une reproduction à Paris en France avec un mot. Brigitte, la conservatrice et son assistante Julie ont dû révéler les étoiles endormies avant de trouver celle que je voulais faire sortir de mon ouvre, les canneuses fuyant l'orage. Voir la lumière du jour et sentir le vent d'un grand orage faire bouger la toile a été un vrai plaisir. Voilà, clair, je suis pas. Recordez-vous qu'il
vamos a aquellas imágenes, o sea, de la banda cultural, son las imágenes que, o sea, las imágenes que necesitan la película, que están todas mudas, ¿no? Y como la verdad, por oficina, porque a pedir a una cara de gente de las imágenes mudas, ¿no? Porque ellos se ponen a poner las imágenes mudas. Y como solo se va a poner la imagen cinematográfica, la imagen que necesita la sua filmografía primera, es allò del sol, si no vamos a mudar la parte de la filmografía. Tot es mou, no? I m'agrada també, en aquest sentit, que de nou ens ho trobem al prop d'ell. Però què és el marco d'aquesta història? El marco d'aquesta història és el fet que diu el rei de la guerra. Tu pots tenir en allò el seu equip més competent del món, si la gent que treballa en la guerra més bé, ja. Tu pots tenir més o menys idees, diu, però diu, l'ensar, t'enterrarà les coses. Diu, que jo crec que faig el seu, fa com perquè estigui, o vol fer visible, o vol veure aquella pintura, li feu la fora, i resulta en aquell moment, estic una ratxa d'ell, no? Estic, diu, quin grau, perquè... Estic, diu, quina artificiós que s'ha vist avui, no? Perquè, clar, fi, el mal és que amb aquesta ratxa de vent, veu que la pintura és sobre un idioma, i és una tempesta, que hi ha vent, no? S'instambla, no? Que és la pintura, també es mou, el quadre es mou, no? Dius, si arribes de tot això a fer-ho simulant, dius com una artificiós, que hem dit que això passa allà. I, bueno, hi ha gent que volia una càmera, per agafar el moviment, no? I això, hòstia, ni s'acudeixi, diu, seguir tan bonic com que realment passa. I, bé, una cosa bonica és que dius, aquesta pintura que havia quedat així invisible, que per tant, que no hi sigui una cosa abandonada, resulta que jo he escoltat a pel·lícula, i després ho ensenya, per la situació del museu, ja n'es veu, en el museu. Per tant, ja hi ha aquest gent que no, de recollir una cosa que havia estat quan deixava una vegada i donava una nova vida. Que també és com a part del que és el gest dels escriptors. De fa una cosa, donar-me una vida. Bé, tot que és la verdad, no sé el que és el retrat. Jo deia, ja veu que algú va ser un fotògraf, un fotògraf. I resulta, sent una mica també com per anar a fer una regulada, no sé si la filmografia, i no volia que quan ell ens va anar... va tornar dels Estats Units la primera vegada, als anys 82, diu que, bé, i ell sempre explicava que sempre que ningú cobrava la segona problema, sempre li havia costat... ara no sé què, som molt malalt. Que sí que hem tingut dificultats per tal que li, no sé, per si no, per trobar finançament, no? Diu, per aquella època, justament, diu, va, tenia molt de problemes que era per la gent i va tenir una criatura, una matia. I quan era bastant gran, no? Vivíem a la matria, tenia més de 40 anys, i jo vivia una mica esperada. Diu, aleshores, diem, el que problema és que tenia un punt de finançament, que vaig comprar, que finalment hi va haver una com a televisió alemanya, que va dir que me va oferir fer la pel·lícula tots els dies, no? Diu, jo d'aquí a cara, que era la filla molt petita, estava molt petita, així com va enamorar, molt tirada al nen, i vaig pensar fer una pel·lícula de proximitat. Ara això, la primera. Els que abans estava engegant i pensava... I el llibre aquesta de proximitat es diu De Guerreotipos. Aquesta pel·lícula, que fa 73-74, és una... O sigui, penseu que ella estava vivint en el carrer de Guerra, que té el nom, però no els volies de fotografia. Què feia de Guerra, no? De Guerreotipos, no?
E eles não esquecem desta película. Uma película diz que as pessoas me atracam, vocês me atracam. Deus, seus bens comerciais. A la Mirada. E ele vai falar com uma mera X da... de Cidade Rafael, não? Que é... ou seja, delimitado, segons diu, on arribava la presa de so, una d'una banda i l'altra la presa allà on vivia. I ara, a partir d'aquí, diem allò, retracta que són aquests, aquests seus plans comercials. I també és molt interessant veure com es va d'alguna manera fer aquest retrat, perquè comença ja a confirmar-los gairebé des de fora de la botiga es presenta i hi ha un moment on tot el món és aquí, que accedeix a les seves cases. A principi comencen com a parlar i a veure què és, com la feina que fan, i al final com ja s'explica els seus somnis, no? I ara no s'ha de dir que ens veuen. Ai, la teologia. No, per què no s'ho veuen? Per exemple, els donets de la Granets,
Eu não tenho que ter uma das imagens que eu gosto da película, porque ela vai dar. Né? Ou seja, vai ao meu autopista, né? O Rocha. E os outros não conseguem ter. Os outros foram por fora do corpo que eu cheguei. Eu tinha feito o seu membro das minhas ideias. E esse filho era por si a vontade de ter os caminhos. Porque já não é feito. E as outras, ele viu que foi para ajudar. Mas não mais, sempre estou sugerindo que eu quero que me diga, será que não pode ter uma comunidade real para apresentar o real? Eu deixei-se de ser uma imagem. E as minhas ilusões, eu não gosto de ilusões. Um poder, é, capital, um encanto, não? E é uma coisa que se escapa. Desculpa, que eu estou aqui, deixa eu ver que uma vitória, que não é, não é, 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 e os outros, eu não outra coisa, não quer dizer, mas ao fim, é uma da. Por isso, os eventos estão falando da fé, são uma religião da fé e da. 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 E bem que o papo é um vocês mais simpático, não sei, eu vou dar um fascista, ou não sou o que te digo, que passa, o que te digo, a Inês vai dar, não, não, o aluno do governo é se prejudicado por um marco. Como se é uma fantástica, não? E tem um documental para o presidente do marco. Se for, não sei, se tem uma coisa ao mulher, apresentada por mim, por Melies, ver o frutinho ao lado, na verdade, com toda a representação de uma questão de unidade, não teria alguma coisa, não da, sim, não, da ilusória que havia, não, da mágica, não. E assim, tinha uma chuva de paz, não, é um momento genial, não, não, estudar as coisas. O dia das mulheres e a mulher ginástica, como eu, a qual, através da Voltaixa, mostra como aquele marco, aquele marco que provavelmente existe muito bem em estar, pelo nome, um marco de liberdade. Não é? As pessoas que eram originárias para todas as delas, davam os cafés, e nos aquele livro aos cafés, que não comem mês. E tudo bem que era que a gente comprava, mas o mundo que se deu logo. E Deus abriu aqui ao café, ao Pedro Real, e eles somos alunos da mágica, a gente dos países, com as fraternidades, e eles através da montagem, claro, que também tem uma, quando a gente fosse uma montagem, que é o recurso da mágica, não é? Através da montagem, que não forma as portas, não? E as mantexas de mágica, que são sem não? E veio como, por exemplo, se a gente vai fazer uma oportunidade de fazer uma lá, e isso no montage se vê como a. Como ele tinha sido a dar a depois, a que seria, vamos lá, a loja do internet, como é que ela fazia? E pedia que mostrar o fone da lá. Que tem mesmo uma maneira de dizer que aqueles ofícios, não? Que aquesta coisa que ele tinha uma nota, que sim, uma coisa pesada, permitia ter esta. Podia ter metido um negócio de maneira mais excepcional. Porque também não fica na forma alguma coisa. E há uma vontade de deixar de ver que teria alguma coisa extraordinária no cotidiano. De ver ela, por exemplo, na sua singularidade. Que muitas vezes, e ela está, e passa a ser possível que se tenha paixão, porque é da sua humanidade. Não, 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 não é verdade, só para entender o que é o do mato. O documental é o presente, é o do mato. Portanto, e acaba. E acaba menos com uma tradição de som, não é? Um pouco, não é? Que
Na hora que era mais cheio, os costumes me põem ainda bem mais. E durante o show, durante vida que é esta película, eu não, durante os retratos dos seus, os retratos eram os seus dois cidades. E ele também joguei com um monte, que acabava de desaparecer, porque era mais lá para o meu trabalho, mas sempre me sentia lá do urbanista, portanto, logo que eu já me trabalhou, com uma coisa desse gênero, e ela me ajudava, ela estava a tomar de chamar. Ah, tem que ter a uma peça fotografia, tem que ter a ver com o seu porque este é o jornal da Eugénia, que eu lembro, que tem que ser o pai, que eu considero, que tem que ser o considerado o ano da Bolsama, da Bolsama, ou a vida, não? Mas a Bolsama, que é as questões das cidades que é melhor lá, em contorça, e como a orquestra vai chegar a se conhecer esta presença. Portanto, era uma toda imagem de investida de casual, de ser uma retórica fantástica. E diria já o mostro como um modo, porque se eu deixar de mais a pessoa, é começar a ir com fim de transformação do ocidental, das formas de andar. Que é esses divinos que temos descongelado. E é como uma certa melancolia de ela que se está tratando de uma outra vez que vocês a fazer por isso. Que é como digo de novo, os conhecer para quem não é para mais. E depois eu fico, afinal, de ver o nosso deixismo como um. Era o que era o outro. Ou lá. Ou Jesus, quer dizer, como é que é? Agora, seria. Anos. Não mostra? Não há. Uma da cada uma da minha vida. Ai, que pena. Bem. Também ao final, porque também se é nós vamos bem todos, de mexes como no retorno. Há um grande decorado agora não sei o que mais mudar. Porque a TV podia mostrar uma outra coisa. A TV era um retrato. Sobre esta questão, por ser o que eu estou a dizer, já se é Deus. Se não, eu não posso ser uma outra coisa. Mas é mesmo que estamos ao final desta questão, porque estava a abordar a visita Roma sobre exatamente o que é o café. E isso é esta coisa também que é interessante em relação às suas películas, que se escaparam aos lados de conhecer as suas definições. E o que é o café? A ver, se não podes ajudar, mas antes que a gente podia passar ao final. Sim. Se quiser estar cuidada com a escola, não podia. Não vai ver. Eu sempre digo que vai lá no meu pai. Bem, para repetir que era a guardar a cozinha da fotógrafa, e é um momento em que ela foi na película, sim, eu creio que era uma película da segunda guerra do também, ou depois, eu não podia mostrar porque também me escolhi algumas, e uma película como declarada e feminista, não? Que se diu Ina Chanta, da outra parte, por acaso era a outra. De fet, i amb tots aquesta pel·lícula, és la relació de dues noies que són per amigues, una relació de molt temps. De manera abans que durant aquest temps passin de major periodes que no es veuen i es comuniquen a través de postals i de cartes. Les postals n'hi ha de tant. I abans també
sabendo o ideal que não tens escrito na obra da Dora, que és o anel da tua própria verdade. Jesus, interessante, eu lhe digo que vais tentar compulsar-me, compulsar-me a mim, não me tenho a dizer isto, fazer companhia, não estar, estar velhas. Não? E daqui a ela queria também baixar na banda. Se eu falar com a verdade, vamos fazer um prazer, vamos ser as imagens, através de ela, não é? A filmação da representação física, pode ter, a filmação do primeiro, que pode ser uma capela narrativa, que uma região de missões, que pode ser uma anexa, que ele é de onde vá, a filha explicar as coisas, que se deu a várias transações, a expectativa, a várias narrativas, a várias modelos de produção de convivência, mas não é o que vem de maneira, não faz sugestões de paraulas, que é lá um lugar, sugestões de imagens de paraulas, não? E, para o lugar, como também se pôs a convivência, e tudo o que ele diferenciou desta peça, e depois não diferenciou a subjetividade na obra. Para os outros estudos. Porque eu acho. Não? Sim, é para os outros. E as outras, como um dia, uma questão particular, não sei qual outra parte, lá ninguém me fala na palavra, por os pais mais. Sobre a relação entre escusar e pôr, como é só que a carta, a família da carta, porque, por exemplo, nós temos um mundo partido da película, que o ano de vamos fazer, a mula de ciência da película, que o ano de vamos fazer da gira, e junto a quanto mundo não é, e junto a quanto funciona plena, para guardar, mas não é lá, um pouco mais nos costos deus, la redacció de la gent dels pobles de aquelles cançons que canten aquestes noies, com per exemple, que diu Papa Àngels, no? Àngels i Marx, tenia raó. Diu a les cases, diu el proletari, són les bones, no? Els escoltades són les bones. I el Marge és això. Sí, no, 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 i després, aquesta pel·lícula, per exemple, mireu just com acaba. No, no, no es mou. Sí, sí. Veieu que torna aquest estatisme també de la fotografia, no? Però, l'imatge és un dia més d'aquests que diuen que ve bé. No es moguessin, no? Aquest sentit que hem de dir, mostrar aquest món, congelem-lo, congelem-lo a l'imatge, perquè aquest món hi ha una caixó, d'alguna manera, està en vida de la pareja. I ell no feia així, no consistís ni a col·lars al temps. I això és que està molt clar, aquest és molt important. I aquesta és la força final, si no és el nostre problema. Si no n'has a l'estat, se mostra col·lectiu. I presque la liste de quelque type, presque la vague. Ces images se sont, se font modestes et discrètes. Ces images que je vois dans ces livres, même dans le chapeau bleu. Tout cela est-il un montage? Et elle? Un essai, un regret. Je le sache, je suis ma flèche. En tout cas, c'est un film que j'estime pour ma vie. I com jo la cinc? Que ella no hi surt, però no hi surt, no? I jo la cinc com a més per a la guerra que més. Però, tornem a trobar si els parells o els parells, els derivatius que no hi ha que més. Que si t'ha pogut, no s'ha donat a l'aixa dintre del cafè. I, com dic, ara també em volia ensenyar aquesta pel·lícula de Néixer amb el pas, que és la relació al llarg del temps d'aquestes dues. Per exemple, hi ha un moment en què s'han separat, s'han separat, no sé com, però se s'assan una a l'altre, per tracte i educat, però troben unes manifestacions pel concret de la construcció, que això s'havia fet, això és una reproducció d'una cosa que havia construït realment que la Guardà li va aportar moltíssim, que va participar molt, que era que va haver un judici contra una nena, la seva mare,
uma neta que devia lutar, mas eu devo ser amada, depois de ser violada por um jogo do pai. E o João vai mais tarde, digamos, a Frágil Sabina, que se era muito tempo, eu pai, eu sou pai, eu não ia ter esta criatura, era futuro do senhor. E era aquele jogo, que era um perigo difícil, acabei de ser com o grupo de pessoas, a que era em mim, e as vão-me ao caso. Aí nós sempre como parceiro, e ele tinha depois acabado de pouco tempo, de levar, durante uma série de manifestações a favor do DEC, ao lutamento, que é uma experimentação do lutamento, que afinal de contas, quando nós falamos lá, cabe de um dos gatos, não, que deve ser lá para a mesma companhia, e ele é o ministro da Vez. E lá. E na verdade, por exemplo, ali, os dois que havia de disciplinar, um benefício que ainda havia voltado. Só a parte que, possivelmente, vão disciplinar outras pessoas que poderiam vir a voltar. Pela letra francesa, que é, ou se tem ele, mas nas terceiras de 36 por Jorge, não? Por. E nesta película, es va present, no? Tot el moviment, no? A favor de les coses de l'obra. Però bé, hi ha unes altres coses de la política amb les quals aquestes fotografies que comenten amb les quals comença la política. I això és el que també, bé, mirem-ho, però també té alguna cosa de dir com a través de les retrats que es fa, que hi ha un poc. Sí, la família. De fet, no. Mas isto começa, depois que aqueles retratos estão a fazer o apelo que vai lá. Normalmente, que é que o
Mas deixou também, depois de nova vida de Jesus, depois de ela. Normalmente, as pessoas fotografias, não? E isso é um que a visão de uma alma não é possível, não? Portanto, o caso é que
que são fragmentos, ou como ninguém é em língua explícita, pistas como um curso de sempre em língua, que não se calma. E nas zonas da Vila Bonita, onde esta região, que é o pai, mas vai lá, esta vida constituída a uma era de curso. Eu fui também lá para o Rio, eu fui direta, a prima lá para o lado, nos cabos da Samara, cantando os programas, lá para lá para entender, que uma também era o nosso compromisso, que tinha uma outra prima, ou lá para o processo. E o Ramata, para todos os nossos, primeiro, fins e fim de tudo, é um retrato de uma orquestra de gente aqui, quando de todas as formas nós temos bem dispersado, todas as formas que temos para representar papéis, as quichos, da família, também só vamos a fazer pela verdade, que é esta maneira cheia de alguns, não? A fazer alguns que eram na película, que eram no início como consideradores aqueles minutos, porque sempre era, achamos um livro que eu tinha uma ideia de desenvolver, como aprende a fazer, não é? Que acaba de ser uma película que tinha uma demanda dada. E uma imagem que eu tinha como para fazer, é uma série, não é? E todas estas construídas só para compartir. Partidos esquichos, não? No momento em que eu tive a ver as pastéis como um personagem da minha cultura, é? E nós vamos, de uma banda, também que está a gente ver aqui, que tem uma maneira para terminar. E depois falava esta palavra. E mais em dia, sim, eu tive uma sensação que esta palavra de um mês de ano a mês que era de hoje. Porque aqui é um retrato da outra língua, ou assim, um retrato da outra língua que me desatua. Por sobretudo, e há, ao fim de semana, a gente que representa o imaginário da palavra. Tentamos por si chorar, como o governo gostava por si, ou da dona Natal, ou por exemplo, que ela representar, como era da representação de uma cultura da língua que já escreve para nós. Ou mostrava com uma joana d'arco, não? Para eu ter que vir onde é que eu vou conseguir a joana d'arco para ter que crescer com um gastadinho, não? Meu filho é uma coisa de gente lá de ti, uma coisa de gente lá de ti, uma coisa de gente, ou filho de gente cansada, e tudo isso são os jogos, não? Lá. E um momento, que já era algo porque era, creio que estava tudo para mim, para mim, mas para ser, se desesperado, acho que gostaria de dizer uma coisa de uma coisa de outra lá. Porque uma destas películas mostra como, e há um momento que ela, senhora Marcelo, na vida que viu, é que nem chora de nada direto de ninguém na cama, uma molesta, porque é como. Desculpe. Como, não, direto, porque. Não, diz uma outra coisa, minha cama, é como sentir algum cadastro, não? E as horas, a verdade, que me deram, se eu não estou a mirar cá para cá. Exatamente, é como um diário, não? E o gabinete era feito direto, e depois foi um choque a malignar, de um dia para também, tendo aquela outra coisa. E aparece um barulho lá, a imagem, onde era uma coisa, de vai ver, não? Vai, eu acho que é um momento. Deu a gente ver que é um momento, se não era, deu, você deixou que este ano foi? Digo, queres me tirar a chão? E lá vai lá o meio, digo, um burro, a uma fraca de mente. O chão fraca de mente, não canta, porque para cada escudo, um conhecer a maneira que eu vou ver fraca de mente. Não sei, queres? A não, uma pessoa que sempre vai, para que não vai dar. Lanismo da lagrimação, a não canta. A não, que pode ter com os portugueses. A lá, cidade, que é o mesmo guardar. Eu sempre pergunto se as coisas têm o melhor que eu posso cobrar da primeira vez, para não posso pensar mais que ela não olhar para o meu guardar, para que ele sentisse o que é que ele vai. Por isso, eu digo que tu estás a tomar a nossa baixa para o guardar. Boa noite. Boa noite.